Ens trobem a la biblioteca del nucli del poble de Calafell. Parlem amb l'alcalde. Molt bon dia. Molt bon dia. Volíem conèixer com està a hores d'ara les obres de la biblioteca i quan és previst que obri portes. Doncs les obres estan ja acabades i l'únic que falta és acabar de posar el mobiliari, que ja està compromès i adjudicat, i l'estan fabricant, i quan arribi doncs ja s'instal·la, i a partir d'allí també s'acaba de fer la senyalètica, que també s'està fent un projecte molt maco, amb una mascota que tindrà aquesta biblioteca, i per tant també doncs, serà una senyalització molt personalitzada i que serà molt atractiva també pels infants i per tots els usuaris. I alhora doncs, és l'única cosa que queda ja per obrir, no? Això, i acabar de fer les proves per les 6 persones que entren noves també en aquesta biblioteca i que ajudaran doncs, a que funcioni, i amb més hores fins i tot. I a partir d'ara doncs, la idea nostra és de fer 40 hores setmanals. En la biblioteca que teníem fins ara en feien 32, i per tant amb tot aquest personal que fiquem de més doncs, podrem cobrir més horari, podrem cobrir més franja horària i podrem tenir la biblioteca més hores oberta. A l'antiga biblioteca bueno, no es disponia de tant espai, aquestes molt més gran i espais diferenciats. L'antiga biblioteca feia uns 400 metres quadrats, aquesta fa 1.800, per tant, quadripliquem l'espai que hi havia. I a més, com dius, a la part de baix és l'espai infantil, on hi haurà un espai molt gran, que també hi haurà els gegants, i serà l'entrada també d'accés, amb una zona de revistes, de sofàs. Després hi ha una primera planta on també hi ha una activitat doncs, que és com un espai polivalent, en la que doncs, es farà com una sala per poder fer exposicions, poder fer xerrades, poder fer cursos, tallers, el que sigui. Després hi ha la planta, diguem, de lo que era l'antic bar, doncs aquesta serà la planta totalment de biblioteca, amb mobiliari doncs, de prestatges i taules i cadires, i ara doncs, amb la planta que estem aquí, que és la segona, doncs, hi haurà també una part tancada amb despatxos més personalitzats, amb què es podran fer treballs en grup, i serà una mica doncs, la zona on podran doncs, fer estudis conjunts, d'alumnes i de gent doncs, que ho necessitin per fer un treball i reunir-se i poder doncs, fer un comú. I l'última de totes, que és la coberta, que també tindrà un important solàrium i que també es faran activitats a l'aire lliure, i amb la vista que té doncs, serà un espai per gaudir. A part dels metres dels quals disposa aquesta nova biblioteca de Calafell, també s'ha de destacar, imagino, la gran lluminositat de la qual disposa. Sí, és un espai que és una planta tot oberta, a més un edifici en el que es va pensar així, que és un edifici en el que històricament doncs, deia de planta lliure, no? I que el que permetia era fer totes aquestes finestres corregudes, que els pilars no apareixin en façana, i permetia fer tota aquesta finestra correguda, que el que fa amb l'orientació que té de nord i d'est, doncs el que fa és que entra una llum molt, molt freda, amb una llum molt homogènia, i que alhora doncs, també fa que el nivell d'il·luminació no enlluerni, sinó que sigui una llum perfecta per poder fer l'ús de biblioteca. No? Finalment, aproximadament, llavors, quan podrem fer ús de la biblioteca? Nosaltres calculem el 15 de desembre poder obrir, i si doncs, retrecés una mica doncs, seria a principis de gener, però en principi el calendari que tenim és de poder-lo obrir cap al 15 de desembre, abans de Nadal. Abans de festes. Abans de festes. Esteu amb els preparatius, veiem moltíssimes caixes i col·locant-lo tot, oi? Sí, ja estem, bueno, hem rebut ja fa uns mesos les caixes amb llibres nous, i ara estem bueno, posant-lo ja tot a punt perquè quan arribin els prestatges només calgui col·locar-lo. Hem comprat bueno, més de 3.000 llibres nous per renovar el fons que teníem. I els bueno, aneu col·locant-lo tot? Arriben de mica en mica o ja ho teniu tot traslladat? Teníem aquí les caixes amb els llibres nous. El que hem fet ara i estem fent és obrir-ho, introduir-ho al programa informàtic, segellar-ho, magnetitzar-ho convenientment, i bueno, també forrar molts llibres infantils, sobretot perquè no s'espatllin, i bé, deixar-ho ja tot preparat només per quan arriben els prestatges i els muntin, posar-ho al lloc. Al carrer Marquès de Samàs estan fent millores, també dins del pla de barris, i tot just està al costat de la nova biblioteca. Quines són les millores que s'estan fent? Bé, doncs tota la pavimentació nova i totes les xarxes que hi ha subterrànies s'estan fent totes noves, seguint una mica la línia del que s'ha fet just al costat, que és el carrer Jesús, amb tota la plaça del Cubano, no? També es farà el carrer principal, el carrer Joan Miró, però hem incorporat també aquest carrer Marquès de Samà, perquè doncs, ja cobríem la biblioteca, ja que havíem fet també doncs, el tram aquest del carrer Jesús, també poguéssim fer l'altre tros, que és el que estan fent ara, i puguem obrir la biblioteca amb el carrer acabat.
Visitem la Biblioteca Ventura Gassol. Alcalde, ens trobem en aquestes instal·lacions i com es pot veure a les imatges, doncs es veu que s'ha fet i s'està fent el trasllat cap a la nova biblioteca. Sí, estan desmantellats tots les estanteries, els prestatges que hi havia i estan, com veieu també aquí, en caixes doncs, tot el material que queda pendent de trasllat i quan es posi el mobiliari de la nova biblioteca doncs ja es farà el trasllat cap allà i es posarà tot al seu lloc. Moltes persones es preguntaran, bé, i aquest espai a què es dedicarà a partir d'uns mesos o de cara al proper any? Pues ja aquesta setmana comencen les obres del pavelló Joan Ortoll de remodelació i el que quedarà damunt d'aquest espai del bar, no? Que és on està la biblioteca ara, quedarà un espai per poder incorporar l'entitat del dominó, per poder fer un espai per poder jugar al dominó i també doncs, un espai per poder estudiar els nanos que practiquen hoquei, patinatge i altres esports doncs, que hi ha aquí a prop, que tinguin també una sala d'estudis. Tota aquesta part d'aquí dalt serà amb aquests usos. Ens hem desplaçat a la biblioteca Casanova de Segur de Calafell i bueno, continuem aquestes visites a les biblioteques perquè aquesta biblioteca també es traslladarà. També s'està fent les obres en el port de Segur i també doncs, aquesta biblioteca ampliarà el seu espai, ara té uns 70 metres aproximadament i la que estem fent en el port tindrà uns 500, amb la qual cosa també doncs, es multiplica per 5 o per 6 no? la superfície que té ara i crec que a més doncs, també donarem millor servei en un lloc també que tindrà molt bones vistes, una bona ubicació, que també serà molt accessible a tothom i ara doncs, aquesta biblioteca que no té ascensor i que està aquí doncs, ubicada a darrere del pavelló Jaume Vilamajor i que doncs, ha tingut el seu servei ja durant molts anys, que això eren unes antigues escoles, doncs, també passarà en aquest espai més en condicions i aquest espai d'aquí doncs, el podrem aprofitar per fer altres tipus d'activitats, més enfocada al jovent i enfocada doncs, també a entitats i una mica doncs, aprofitarem aquest espai. Segur que la Fella és un nucli també molt gran i li feia falta també una nova biblioteca. Sí, perquè ha multiplicat per molt la seva població i ara són uns 10.000 habitants aproximadament que viuen aquí i estan empadronats, però alhora també doncs, tenim un nucli en el que l'estiu es multiplica per molts més no? la població i per tant el que li cal ja doncs, és una biblioteca, un equipament en condicions i per això fem aquest espai, apostem pel port, conjuntament amb el centre cívic que es fa a la planta de sota, que tindrà uns 1.000 metres quadrats més i llavors amb la biblioteca acabarem de fer un equipament cultural i social pel nucli de Segur molt important. I ara ens trobem al centre cívic, al nou centre cívic a Segur de Calafell, a les instal·lacions del Port Segur. Després pujarem a dalt per conèixer la biblioteca Casanova, que estarà instal·lada just a dalt. I bé, parlins del centre cívic, ja veiem també les imatges que està bueno, força avançat amb les instal·lacions. Sí, era un espai doncs, que teníem aquí també abandonat de fa molts anys i aquests locals, i ara doncs, l'estem transformant aquesta planta en centre cívic. Hem fet la meitat de moment, hem adjudicat la meitat i l'altra meitat és acabar d'obrir aquesta paret que hi ha aquí i fer el passadís fins al final i acabar de fer les aules, però aquí darrere veieu un espai molt important que hi haurà, que serà d'una sala gran de 200 metres quadrats, en la que es podrà compartimentar amb dues sales més petites, però que donarà cabuda doncs, activitats que puguin fer un gran volum de gent, com les que es fan també a la sala de l'antic cinema Iris, doncs, que també és un espai molt gran, però aquest doncs, serà un espai tot a peu pla, 200 metres quadrats, molt ampli, que alhora doncs, també comunicarà amb tot aquest espai d'aquí, que seran doncs, aquests trasters que veieu aquí per entitats, per guardar material, aquesta part que és la recepció, aquí hi haurà l'escala, l'ascensor per accedir a la biblioteca des d'aquest punt, i aquí encara hi veieu doncs, els lavabos que s'estan acabant d'enrajolar i dos aules, una que hi haurà la part d'administració i l'altra que hi haurà també per entitats, per un despatx per poder fer reunions d'entitats i això. Diguem que serà la primera fase que s'obrirà d'aquest centre cívic. A partir d'allí acabarem de completar-lo fins al final amb un punt juvenil, amb un centre obert, amb unes aules per poder fer formació. Aquest centre cívic bàsicament doncs, tindrà aquesta línia, no? la de formació, la de tenir aquests espais d'aules per poder fer activitats, tallers de tot tipus i estem acabant de concretar el programa per poder continuar aquesta segona fase i poder tenir-lo doncs, enllestit el més aviat possible.
Bé, doncs ja veieu que hi ha l'espai gairebé enrajolat del tot i que el que s'està fent doncs, és fent les instal·lacions i puguem doncs, ja tenir aquesta previsió feta per poder ja fer el falsostre i acabar tot aquest espai. No? Pràcticament també estem en un estat d'obra molt avançada i també doncs, ben aviat podrem ja tenir aquest espai en condicions per portar el mobiliari, per aprofitar també doncs, i canviar els mobles que calguin i alhora també doncs, al fons comprar més llibres, comprar més material per poder tenir una biblioteca molt més gran. L'anterior ja he dit abans que feia uns 70 metres, aquesta com veieu és un espai diàfan d'uns 500 metres aproximadament, tindrà un espai infantil a l'entrada, estarà comunicat amb la planta de baix que és la del centre cívic, hi haurà un espai de recepció just aquí darrere nostre, amb un espai de lavabos i de despatx també particular de la bibliotecària. Fent un resum, les dues biblioteques podríem qualificar que totes elles tenen la llum natural, com podem veure també en aquesta de Segura Calafell, que són espais molt oberts i que serà un bon lloc per poder llegir llibres i estudiar. Sí, ho veieu, tots són espais amplis, amb columnes que s'aguanten l'estructura i pràcticament no hi ha parets, no? I és el mobiliari el que organitza els diferents àmbits, aquesta amb una sola planta, l'anterior amb diverses plantes, però la gràcia que té aquesta doncs, que també és que això, no? Que té un paisatge al voltant meravellós, per una banda tens la platja amb la sorra i el mar i l'altra doncs, tens el port amb totes les barques, no? I tens com dos ambients i dos paisatges diferents, però que alhora doncs, fan que sigui un espai molt agradable d'estar i unes vistes magnífiques per poder gaudir no només de la lectura, sinó també del paisatge. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.